Primer vaig fer una carrera i després vaig venir aquí al Calamot a fer un grau superior d'informàtica. Específicament vaig fer el grau de desenvolupament informàtic i em van agafar cap a la dual. Les pràctiques que havia fet jo a un altre grau superior van ser freelance. D'aquesta mateixa manera, a l'empresa a la que estic, a Humaniza, han agafat un altre noi i li van dir hem d'estar al teu costat i acompanyant-te. I això és el que més valoro. Quan vaig entrar a l'AFP, jo ja estava decidit a fer de programador. Sempre m'ha agradat la programació i per això jo estava decidit a fer de programador. Vaig triar informàtica i comunicació principalment perquè ja m'atreia una mica el tema. També al batxillerat vam tocar una miqueta el tema de la programació i tal, i ho vaig veure interessant. La gran majoria dels que venen molt motivats, amb ganes d'integrar-se i valoren això com una experiència laboral molt important, perquè segurament és la primera vegada que veuen una empresa. I a nivell professional es nota moltíssim l'haver treballat justament al mateix lloc. Crec que al cap de poc ja comencen a veure's capaços de participar en les decisions, d'implicar-se i de fer valer la seva veu, de poder dir la seva. Bé, els alumnes que venen a fer aquesta formació dual, jo veig que venen amb uns coneixements bons i amb ganes d'aplicar-los. El meu objectiu era aprendre, guanyar experiència i després poder ser autònom a la vida.